Benvingudes i benvinguts a Catalunya segle XXI. Cada ésser humà és diferent, i ho és per múltiples raons, des de les genètiques fins a les ambientals. Però la influència de l'entorn més immediat, família, sistema educatiu, cultura, informació, acaba conformant el que som i el tipus de relacions que establim amb la resta de la humanitat. El fenomen de la globalització, aparegut a finals del segle passat i amb efectes futurs que només podem començar a intuir, podria acabar representant la imposició definitiva d'una cultura i d'una llengua dominants. Per evitar-ho, potser caldrà la protecció de la diversitat cultural i lingüística i la cooperació entre totes elles. Alhora, crear un sistema de comunicació acceptat universalment per aprofitar la gran riquesa i la visió polièdrica del conjunt. Sense els instruments d'un estat propi i, sovint, amb els aparells de l'estat clarament en contra, la societat catalana ha sabut fer front als reptes culturals i lingüístics que han representat les tres grans onades immigratòries del darrer segle. Ho ha fet a base de fomentar totes les expressions culturals de Catalunya, tant en els àmbits de la cultura popular com en el més acadèmic: història, antropologia, memòria històrica, documentació. Mantenint vives les expressions culturals tradicionals, com la literatura, el teatre, el cinema, arts plàstiques, arquitectura, museus. Alhora, s'han generat noves aportacions de cultura contemporània a partir de la creativitat artística i intel·lectual, mentre ressorgien expressions de caràcter molt local que sovint s'expandien arreu del país o incorporant expressions culturals cosmopolites. La capacitat d'atracció d'un mostrari tan ampli i viu de formes i d'expressions culturals ha resultat fonamental per incorporar els nous ciutadans a la cultura catalana. Però queda molta feina a fer i l'experiència d'aquests darrers anys ha demostrat que el paper de motor i el dinamisme de la mateixa societat civil són la clau pel futur, tot i que serà imprescindible un suport institucional estable i sense voluntat substitutòria. Avui en parlem a Catalunya segle XXI. Comencem. Bé, gràcies per ser aquí, un nou programa de Catalunya segle XXI. Anem a parlar de cultura, de la cultura catalana en aquest segle XXI. La Maria ens presenta tot seguit els convidats d'avui. Sí, tenim en Ferran Mascarell, que és historiador, exconseller de Cultura i exdelegat del Govern a Madrid. Per altra banda, tenim a la Marta Muñoz i Mora, doctoranda en Humanitats a la UPF, graduada en Humanitats i ha fet un màster en Teoria Literària i també treballa en una agència literària. I també tenim en Joan Vila i Boix, que és crític d'art a la revista Mirall, és graduat en Història de l'Art i ha fet un màster en Gestió Cultural i també és comissari d'exposicions. Us recordem que tenim el hashtag #CatSegle21Cultura per si voleu fer qualsevol comentari. Voldríem començar amb la primera pregunta per situar com estem. Quina salut diríeu que té ara mateix la cultura a Catalunya? Qui volia començar? Ferran, comences tu? Bé, es pot enfocar de moltes maneres la resposta, però... Sí, perquè el terme cultura també potser és un terme tan ampli, no? Sí, jo sóc dels que creuen, a més, que la cultura només se la pot entendre des d'un concepte molt ampli. Perquè jo, quan parlo de cultura artística, humanística i científica, i fins i tot cultura cívica. O sigui que imagina't si podries anar afegint coses, no? Però bé, per restringir-nos i no anar-nos en... Suposo que parlem bàsicament del que entenem per cultura en el sentit artístic o literari o humanístic, i si vols científic, suposo que ho restringim amb això. Bé, jo crec que la nostra és una cultura... És un malalt permanent, la cultura catalana, per raons que comentarem, sempre ha tingut dificultats, li falten instruments, li falten eines, però és un malalt amb salut de ferro, és a dir, perquè ha anat aguantant, ha anat fent, té moments una mica més galdosos i moments una mica menys, no? Però hi ha alguns elements constituents que li funcionen. Li funciona això que en podríem dir el sentit creatiu, li funciona el sentit emprenedor, li funciona el món associatiu, li funciona fins i tot aquest àmbit del que en podríem dir els sectors creatius, el món de l'arquitectura, el món de la literatura, totes aquestes coses, sí, és una qüestió d'anar comparant i anar veient en termes històrics què ha anat passant, no? Ara li falten coses, li falta en aquest ecosistema, que finalment és el que et permet diagnosticar en quin estat et trobes, li falta una bona política d'estat, no hi és, i sense això és molt difícil. Li falta un Parlament que decideixi les coses en el moment que toquen. Quan la crisi estava més dura, quan la crisi estava l'any 2011, quan la crisi del 2008 estava en tota la seva efervescència, el govern espanyol va prendre una decisió nefasta per la cultura, que era pujar el preu de l'IVA. Això què volia dir?
doncs que desincentivaves el consum. És a dir, en el moment que hi havia menys diner públic, la mesura política va ser desincentivar el consum. Jo he dit moltes vegades, al desembre del 2010 a Catalunya es produïen a l'entorn de 95 milions d'actes culturals pagats, és a dir, comprar una entrada de cine, una entrada d'una exposició, comprar un llibre, en fi, tot el que costa diners en l'àmbit cultural, no dic les biblioteques, eren 95 milions d'actes. I 5 anys després això s'havia reduït a 65. O sigui, s'havien perdut 30 milions de... És una caiguda bastant forta. Substancial. Clar, quan això és així, perquè hi ha menys capacitat de comprar, perquè la gent viu la crisi i estalvia en tots els àmbits i també en l'àmbit del consum cultural, quan això és així, l'Estat que decideix pujar el preu de l'IVA és exactament el contrari del que s'havia de fer. L'IVA cultural s'hauria d'haver reduït per incentivar justament el consum. L'Estat no hagués perdut els ingressos que la cultura li reporta, però en canvi s'hagués estimulat, o almenys s'hagués mantingut. Bé, si tu no tens una parella estatal que et funcioni, la cultura pateix, perquè competeixes amb moltes altres i de més. En fi, podríem allargar-nos tot el que vulgueu, però jo diria que avui tenim una salut millorable, ens falten vitamines. Marta, Joan, voleu afegir alguna cosa? Bueno, jo diria també que sí que és veritat que Catalunya és una mica diferent en aquest aspecte, jo crec, de la resta d'Espanya, que queda una mica lletger, però crec que és així, perquè crec que som una cultura que en aquest cas es distingeix de l'espanyola, diguem-ne, perquè tenim un altre plantejament de la cultura, és a dir, per dir-ho aviat, som una mica més europeus, potser, que Espanya. Llavors, donem molta importància a la cultura, tot i que l'IVA segueixi sent alt i tot i que sigui molt difícil permetre'ns anar a concerts, a teatre, a exposicions, és més difícil que altres països d'Europa, on es facilita molt més, però sí que trobo que tenim aquest avantatge de tenir ja una mentalitat potser més dirigida cap a la cultura. Sí, jo també comparteixo l'opinió dels dos companys. També la qüestió, com bé diu ell, és que tenim una mala salut de ferro, en termes generals. Tot i així, jo crec que el que falta molt és que es faci una aposta clara per part de l'administració en certs sectors, que es triï en quin sector es vol apostar en detriment dels altres, encara que sigui, i després que s'aposti realment pel consum cultural. O sigui, que les polítiques públiques es facin en el sentit de que la gent compri llibres, quadres, entrades de cinema, i no es desincentivi, com bé deia, aquest consum. Perquè la qüestió al cap i a la fi és que un artista o un creador guanya diners quan els altres li compren els seus dissenys, les seves obres, etc. I llavors la clau és poder alimentar tota aquesta màquina. Estem parlant de... La clau d'això, de tota manera, és relativament fàcil de determinar, no? És a dir, nosaltres gastem, com a comunitat, gastem per habitant en cultura la meitat del que gasta qualsevol país del nostre entorn. Aleshores, per molt bones polítiques que vulguis fer, si l'incentiu públic és tan retingut, està tan disminuït, doncs costa molt, aleshores, fer les polítiques públiques corresponents. Per tant, jo sempre dic que hi ha dues condicions per fer bones polítiques culturals. Una és tenir un Parlament que decideix lleis quan toquen. Aleshores, quan toca pujar l'IVA s'ha de pujar i quan toca baixar s'ha de baixar. I això, si tu no tens el Parlament a mà... Mira, us explico una anècdota ràpida, però és significativa. Quan s'especulava en pujar l'IVA, ara quan jo estava fent de conseller, evidentment, quan s'estava dient, jo me'n vaig anar a veure el ministre de Cultura dient-li, escolta, no feu aquesta barbaritat, que és el contrari del que heu de fer. I em va dir, literal, és literal, va dir, el ministre que hi havia en aquell moment, que era Albert, diu, i el seu secretari d'Estat, em diu, mira, consejero, esto es muy sencillo. En la cultura hay algunas cosas que son como el pan y hay otras cosas que son como los bollos. Nosotros vamos a subir el precio de todo lo que son bollos y vamos a bajar o vamos a mantener el precio de lo que es el pan. El pan eren els llibres i tot lo demás eren bollos per ell. Per què eren els llibres el pan? Bueno, bàsicament perquè hi havia un editor molt important a Catalunya que va morir fa uns quants anys, exacte, que era amic del president Rajoy, y le iba a decir, si subes el precio del libro, yo armaré con mis medios de comunicación un lío del que no vas a sobrevivir. Per aquesta raó no es va pujar el preu del llibre. Mireu si és frívola la realitat. Fins que tu no tens un Parlament on te pots decidir les coses com cal, és difícil fer polítiques sèries. I després, aquest mateix Parlament ha de fer una altra cosa, que és que el país ha de decidir apostar en termes econòmics el que ara és aproximadament la meitat del que gasta un europeu, un francès, un holandès o
o un país nòrdic. Aquestes són les dues bases primeres. Després ja pots encertar més triant els sectors que dius, vinga, va, apostem per això, no apostem per això, s'ha de fer públic, s'ha de fer transparent, però les dues premisses bàsiques, un Parlament que pugui decidir i uns recursos que decideixes que són els imprescindibles perquè el país tingui la cultura que volem, que desitgem, diguem-ne, no? Barcelona és segur un referent per moltes coses, també un referent cultural. Podríem dir que Barcelona es troba a l'avantguarda, diguem-ne, cultural? Jo crec que en aquest sentit no ens hi acabem de trobar gaire, perquè molts dels estils europeus, sobretot amb les arts creatives o plàstiques que s'estan imposant amb més força, aquí estan arribant amb cert retard. Podem veure com l'art conceptual a Barcelona encara és al mainstream i a Europa cada cop es comença a deixar més de banda. Tot i així també hauríem de veure si realment hi ha una avantguarda, perquè a l'última Fira d'Arco tampoc s'hi va poder veure noves creacions autènticament. Tot semblava un gran desenllaç de la creació abstracta, geomètrica, que ja hem vist durant molts anys. Però tot i així tenim projectes boníssims, sobretot cada cop als centres d'art de l'Extraràdio de Barcelona, a Sant Cugat al centre de Maristany, etc. Cada cop surten amb més força i a Barcelona mateix tenim galeries com la Bon Bon Projects o la Galeria ADN que tiren amb molta empenta i arrosseguen a molts artistes alhora que els porten per tot el món. El Joan, com a crític d'art que és, no, de la revista El Mirall, doncs s'ha centrat en el tema art, que és el seu, evidentment. Ha parlat de que segurament no hi ha avantguardes artístiques en aquest sentit. El propi concepte estaries d'acord, Ferran, que no hi ha avantguardes? Jo crec que el concepte d'avantguarda ja no funciona, ja no és operatiu. És un concepte que va funcionar molt bé entre principis de segle i els anys 60-70. Era clar, l'artista es considerava avantguarda i marcava tendència. Jo diria que ara hi ha molts artistes que no pensen en aquests termes, pensen d'una altra manera. A veure, jo crec que la ciutat de Barcelona segueix tenint per dir-ho d'alguna manera, una base creativa molt interessant. Troba gent per aquí, per allà, pels barris, en àmbits diversos, l'àmbit artístic, plàstic, vull dir, l'àmbit arquitectònic, l'àmbit musical, trobes coses interessants. Ara, potser li falta aquell esperit d'unificació de tot això que la ciutat havia tingut en els anys, sobretot, 80s i 90s, diguem-ne, que hi havia un lloc on hi havia un esperit que generava des de l'àmbit cultural, que il·luminava el conjunt de la ciutat i que fins i tot traspassava les fronteres de la ciutat. Tenies la impressió, quan anaves pel món, que la gent es mirava Barcelona com una ciutat d'avantguarda. Ara la gent no es mira Barcelona com una ciutat d'avantguarda, no en el sentit aquest que estàvem dient de les avantguardes artístiques, sinó com una ciutat que anava una mica per davant. Capdavantera. L'àmbit del disseny, l'àmbit de l'arquitectura marcaven molta tendència. Bé, jo crec que això s'ha de recuperar, es pot recuperar, però probablement ara està una mica frenat, sí. Continua passant allò que deien que passava, que la gent que volia fer teatre, que volia fer cinema, que volia fer televisió, se n'havia d'anar a Madrid? Continua passant, però bé, jo he viscut 2 anys a Madrid i ho dic amb absolut convenciment, una mica amb la línia del que tu deies, Marta, fa un moment, no? Jo vaig estar 2 anys anant al teatre, a mi m'agrada el teatre, feia de conseller i la gent em deia, vens al teatre perquè ets conseller? No, vaig al teatre perquè m'agrada, a banda d'això hi anava perquè era l'obligació, no? I a Madrid també he anat al teatre. M'agrada més el teatre que es fa aquí. Trobo que és un teatre molt més sòlid des de tots els punts de vista. Fins i tot alguns amics del món teatral que han treballat a Madrid em diuen sí, d'alguna manera t'acaba contaminant, perquè jo els dic això a Barcelona no ho hauries fet igual, no? I és cert, allà hi ha una estructura, hi ha una mirada teatral diferent, no? Madrid només té una cosa que funciona millor i és per la mateixa lògica que abans dèiem, que són les grans exposicions. Hi ha molta gent que s'enlluerna a Madrid dient és que Madrid té grans exposicions perquè al darrere té grans institucions públiques que tenen 10 o 12 vegades més de pressupost que les nostres institucions públiques i que tenen un fons històric, el fons acumulat per la societat, diguem-ho així, espanyola, que incloc en aquest cas, només en aquest cas la catalana, ha anat acumulant un material que fan servir 2 o 3 grans museus, no? El Reina Sofia, quan es va liquidar l'herència del Dalí, doncs va anar a parar al Reina Sofia, no? En fi, com aquesta en trobaries dotzenes de situacions, no? Per tant, ara, amb la major part dels àmbits, jo diria que Barcelona segueix mantenint un bon nivell de creativitat, un bon nivell d'emprenedoria, gairebé et diria, en fi, d'empreses culturals, de tot aquest àmbit del món de la música, etc., i un bon nivell, boníssim nivell, en l'àmbit associatiu, en l'àmbit de la cultura popular i tradicional, diguem.
Hem apuntat el paper de les institucions públiques, també la falta de finançament comparat amb altres països que tenim aquí. Quin considereu que és el rol que ha de tenir el finançament públic i on queda el mecenatge, el finançament privat, que ha estat molt important en moltes etapes històriques, ara mateix on queda, on és l'equilibri? Marta? Bueno, jo crec que el mecenatge, tots sabem quan va començar, també va començar abans del Renaixement, però bastant renaixentista. Trobo que en una societat de benestar això ja hauria de... Trobo que si es tenen suficients diners per moltes coses, trobo que una de les primeres prioritats hauria de ser la cultura, per mi almenys, perquè s'ha demostrat que és una de les bases que fa avançar una societat. De fet, els països nòrdics, que sempre ens estem comparant amb ells en educació i la gent està com molt obsessionada amb lo ben educats que estan els nens allà i lo correcte que és la gent i tot, destinen moltíssims diners a cultura i és una de les prioritats. I trobo que aquí hauria de ser així. Trobo que hauria de ser així a tot arreu, però entenc que hi ha gent d'altres, però no ho sé. Trobo que es destina diners a coses que potser no caldria tant. Bé, en aquest sentit jo trobo que operen amb lògiques diferents. Una cosa és l'administració pública, que tots hi donem diners, per tant, hi ha d'haver un control democràtic sobre el mateix. O sigui, si tots paguem el MACBA, per exemple, o el MANAC, d'alguna manera els hem de poder controlar, o les polítiques públiques que es facin. Després el mecenatge, cadascú és lliure de donar els diners al que vulgui. Lo important seria que tots ens ho creiéssim i en la mesura de les possibilitats la gent tingués facilitats per ser mecenes. El problema també és que crec que fins al moment tampoc hi ha una llei de mecenatge clara ni incentius fiscals reals perquè la gent li suposi un bé més enllà de poder gaudir un quadre o un grup de música o el que sigui, d'incentius fiscals. Jo crec que per això són coses diferents. Això que acaba d'apuntar el Joan potser és important en el sentit del finançament privat, la llei de mecenatge. Nosaltres aquí a Catalunya sempre hem tingut mecenes que han abocat molts diners per la cultura, per la llengua, per molts temes. En canvi ara segurament això està frenat perquè tampoc no hi ha uns avantatges. Cert, tampoc hi ha els mecenes clàssics, era una altra cosa. Ara més aviat el que es parla és del mecenatge empresarial i de la responsabilitat social de l'empresa. Però bé, al final sempre acaba sent el mateix. Hi ha dos models, el model europeu i el model anglosaxó. El model europeu és una qüestió d'impostos directes. És a dir, la gent, Europa va decidir ja fa molt de temps, doncs que l'Estat s'havia de preocupar de la cultura i una part dels impostos que es cobren es deriven cap a la cultura. Cada país després decideix, i cada ciutat, després decideix el que vol fer. En el nostre cas és relativament senzill. Destinem uns 9.000 milions a la sanitat i destinem si no recordo malament, uns 5.000, 6.000 milions a l'educació. A la cultura hi destinem 250 milions. A la cultura nacional, 250 milions. 9.000 a l'altre, 6.000 a l'educació. Bé, d'entrada, per equiparar-nos als països veïns, aquests 250 els hauríem de convertir en uns 500, 600. Un país passar de 250 a 500 és una pura qüestió de voluntat. No ho hem fet i no ens resulta senzill, perquè gent com jo, que m'hi he dedicat tota la vida a buscar diners per l'àmbit cultural, encara ara no sé explicar per què no ens n'hem sortit mai. Sempre m'han dit que sí i al final els pressupostos mai ho han reflectit. Tota negociació que he fet per entrar en un govern ha partit d'aquesta discussió i al final, sigui per la crisi, sigui perquè no sé què, mai ens n'hem acabat de sortir. Suposo que el país no ho prioritza i menys quan hi ha dificultats econòmiques. Però em referia a l'altre. Al final, què fan els anglosaxons? Els americans, bé, retrauen impostos, diuen jo no et cobro impostos i tu fas cultura. Bé, tots dos models acaben derivant cap a la qüestió dels impostos que no es cobren. A mi em sembla que l'òptim és un bon nivell de despesa pública, 500-600 milions, ens tocaria com a mínim a Catalunya, això hauria de pagar directament els governs de Catalunya a partir dels impostos que cobra. I, en paral·lel, una bona llei que afavorís que la responsabilitat social de les empreses es pogués manifestar en uns determinats àmbits. Les empreses no els hi demanis avantguarda, no els hi demanis risc, demana'ls-hi l'ortodoxa, diguem-ne, no? Quan en un museu hi ha un debat sobre una peça, els patrocinadors es posen neguitosos perquè no volen vincular l'empresa en el debat. Per tant, el món del patrocini l'has de col·locar en aquelles coses que són més ortodoxes, més conegudes, i en canvi el diner públic
ben explicat, a través de procediments el més transparents i democràtics, home, sí, ha de crear una bona infraestructura bàsica, el museu, en fi, etc. I després ha de donar suport a aquelles iniciatives que funcionen, diguem-ne, i que des del món privat o associatiu et resolen aspectes o et proposen coses noves, diguem-ne, no? I també en aquest punt és molt important com nosaltres ens creiem els nostres propis creadors, en el sentit de que si com a societat pensem que els escriptors o artistes o músics són realment importants per la nostra vida en comunitat i, per tant, són gent que ha de prevaldre sobre altres, doncs llavors és molt més fàcil que la gent d'alguna manera consumeixi art o tingui importància en la cultura perquè li dignifiquin la seva vida, etc. Però la qüestió és quin rol donem als creadors culturals, més enllà de la cultura, perquè és evident que ningú està en contra de la cultura. Faltaria més, tothom hi està a favor, però que realment creguin que és una cosa important per a la societat ja és una altra cosa. Jo personalment crec que encara no hem assumit la importància de la cultura. La nostra societat no ha assumit que la cultura té importància des del punt de vista fundacional, des del punt de vista estructural, no? Jo crec que som bàsicament éssers culturals amb el sentit, som naturals d'una banda, oi? El genoma humà ens determina, d'acord? Però vosaltres ho dèieu en la vostra introducció, però sobretot som culturals, és a dir, les nostres idees, els nostres ideals, les nostres mirades són la síntesi que fem i això n'hi diem cultura. Hi ha una desproporció entre això, que és el que... i això està molt vinculat, evidentment, a l'educació i està molt vinculat a totes aquestes altres coses. Cultura i educació, a més, haurien de treballar més juntes, però no ho hem acabat d'assumir, perquè després, en termes pràctics, hi destinem pocs recursos. Vol dir, per tant, que considerem que és una cosa secundària. Hi ha molta gent que diu, això dels artistes, això dels creadors, això que s'ho facin ells, diguem-ne. És un error, perquè se li ha de donar valor a totes aquestes coses. No n'hi donem prou. Jo crec que clarament ens fa falta donar-hi una volta més col·lectivament, socialment, el que representa la cultura per un país. Molt lligat a això que comentes de la importància de la cultura en tots els àmbits de la societat, quin considereu que és el paper de la cultura relacionat amb la cohesió social d'una societat? És capital, és imprescindible o podria discutir-se? Sobretot amb la nostra, que hem rebut, diguem-ne, 3 onades immigratòries molt fortes i que hem resistit aquestes onades immigratòries a través d'integrar i cohesionar la gent, no? La cultura, ja hem dit que eren moltes coses, però entre altres és reconèixer la singularitat i reconèixer la universalitat. O sigui, reconèixer les dues coses, reconèixer-te tu i el teu entorn i reconèixer l'altre, encara que sigui molt llunyà. Entre altres coses, la cultura serveix per això. Esclar, és un factor de cohesió imprescindible. Jo sempre dic que de tot el que he tingut ocasió de veure, les biblioteques de Catalunya han sigut els factors de cohesió social més importants que he vist, que he conegut. Vés a un barri de qualsevol ciutat de Catalunya i pregunta-li al bibliotecari o a la bibliotecària quin és el tipus de gent que hi va. I veuràs com en molts llocs el primer carnet que ha tingut molta de la gent que ha arribat de fora a Catalunya, el primer carnet que ha tingut ha sigut el carnet de biblioteca. El primer, perquè allà és on t'ha fet la primera sociabilitat, diguem-ne, no? És clar que és fonamental. Primer, per com mires tu a l'altre, per com admets la diferència, que és un element fonamental per la convivència, i després, doncs, com crees unes pautes de, justament, convivència en el que tu i aquell que arriba formeu part d'un mateix context de ciutadania. Per tant, sí, home, és impossible de crear cohesió sense una bona dinàmica cultural. I amb això jo crec que moltes vegades quan ho expliquem a la gent de fora expliquem això. Catalunya és un país que ha tingut moltes onades immigratòries i s'ha construït justament a partir d'aquesta síntesi de realitats, no? Jo explicava moltes vegades a Madrid la composició de les famílies catalanes, perquè et donaven per fet que aquí les famílies catalanes és una cosa homogènia en què tots mirem el món de la mateixa manera. Estem tots barrejats. I jo els deia, sabeu quin és el percentatge en les famílies catalanes de cònjuges nascuts a Catalunya i els nascuts fora de Catalunya? Ho sabeu? Ah, no. Doncs quan els hi explicaves entenien que aquesta és una... I clar, això què és? Doncs això és la cultura d'un país, no? Alguna cosa que vulgueu afegir? No, de fet... Jo és que en aquest sentit, per completar una mica la seva explicació, també trobo que la cultura sobretot dignifica a les persones, en el sentit de que si
de que molta gent que no pot gaudir de molts luxes pugui llegir una bona novel·la o una bona sèrie amb la seva pròpia llengua, és una qüestió de dignificació personal, al final, que pots gaudir intel·lectualment d'una cosa que ha creat una altra, molt en línia del que deia, i evidentment que cohesionen, però tampoc la cultura de per se i per ella mateixa cohesiona més o menys. És en el sentit que se li dona políticament parlant. Anem a fer una mica l'última pregunta, que és la pregunta una mica del milió d'euros. Quines serien, si disposéssim d'un Parlament adequat, que pogués, evidentment, legislar, etc., quines creieu que podrien ser les primeres mesures, una de les primeres mesures que s'haurien de reglamentar pel que fa a cultura? Home, aviam, n'hi ha una de superelemental, que és el que abans dèiem, doblar el pressupost. Deixa'm començar per aquí, perquè és el que... Augmentar el pressupost, per descomptat. Doblar-lo com a mínim. Doblar-lo. El segon, home, jo crec que en el cas nostre hauríem de fer alguna cosa així com un projecte consensuat a 10-15 anys entre tothom, entre totes les forces polítiques i fins i tot diria que culturalistes, diguem-ne, del país, perquè hi ha moltes assignatures pendents. Però, per exemple, a nivell d'infraestructures cal ràpidament posar en solfa el que pugui treballar amb una mica més de qualitat. Els nostres principals museus i centres culturals treballen a un 15% del que haurien d'estar treballant, no? S'haurien de posar en marxa en aquest context dels 10 propers anys un conjunt de mesures que van des d'això fins als mecanismes aquests de participació de la societat. Penso que tot això és millorable. Per tant, hi ha unes quantes coses vinculades amb això. S'hauria de vincular, crec que ràpidament, restablir el que va separar Malraux. Malraux l'any 59 va separar cultura d'educació i ho va fer de bona fe, però el rendiment no ha estat bo, ni a França ni al conjunt dels països del món, i s'ha de vincular d'alguna manera, no perquè hagin de ser la mateixa cosa, sinó perquè tenen coses a dir-se. Un dels principals defectes de la cultura del nostre país és l'ensenyament artístic. Els ensenyaments artístics no hem acabat mai de trobar la mecànica, i això fa que els consumidors no siguin els que haurien de ser, és a dir, en fi, etc. Podríem estar-nos-hi hores, però jo ho faria anar per aquí, diguem-ne. Joan, Marta, alguna cosa sobre què podríem aplicar si poguéssim? Suposant que ja tenim el pressupost doblat, que és el més difícil. Jo crec que primer seria necessari un canvi de mentalitat, reaprendre a apreciar l'art i reaprendre a que un pugui disfrutar de la cultura sense que aquesta es consideri snob. La cultura al final és de tots, no és només de les elits ni dels que ens dediquem a ella a nivell d'estudis i a nivell professional, i bé, no ho sé, això, aprofitar-la ja que és nostra. Bé, coincideixo amb els dos. Potser s'hauria de fer una campanya de propaganda... No, reaprendre, és el que dèiem, reaprendre a donar valor a l'art. Implica que... A l'art, no l'entreteniment, que la gent... Que l'escola ho comenci a considerar d'una altra manera, perquè jo perquè tinc una mica més de trajectòria vital que vosaltres, per sort vostra, doncs home, he après a mirar art, però l'he après molt lluny de l'escola. Ho has après, sempre dic, jo vaig aprendre, a mi m'agrada molt la dansa, vaig aprendre a mirar dansa anant-hi, a mirar-la, i un any, i una cosa, i ara em considero una mica expert en dansa, com a espectador. Però, esclar, si això ho has de fer, com ho hem fet les generacions nostres, que és lluny del procés educatiu, no sé si tothom té... Jo perquè m'hi he dedicat professionalment en aquest àmbit, no? Però hi ha molta gent que no s'hi dedica. Aleshores, com vols anar millorant la teva percepció de l'art si no tens ocasió ni d'educar-la, estudiant-la, ni després de dedicar-hi temps, no? Esclar, és molt difícil. Per tant, sí, jo estic d'acord, s'ha de fer això, sens dubte. Bé, doncs avui hem pogut parlar de la cultura catalana, de la cultura al segle XXI. Moltes gràcies als nostres convidats, en Ferran Mascarell, en Joan Vila i la Marta Muñoz, per haver-nos acompanyat i haver-nos il·lustrat una miqueta en aquest tema. Si voleu saber més, si voleu dir-hi la vostra, doncs la Maria ens diu com. Exactament, si voleu més informació i voleu participar en el congrés, l'únic que heu de fer és entrar al web futurcat.cat. I nosaltres tornarem la setmana que ve explicant, tractant un nou repte amb el qual es pot trobar a Catalunya aquest segle XXI.
recordeu que el futur sempre depèn del que fem avui. Fins la setmana que ve.